d'Alcanar ha celebrat la gran festa dels superherois i superheroïnes de la Covid-19, adreçada a tots els infants que han viscut la pandèmia, per tal d'agrair la paciència que han tingut durant el coronavirus. La festa ha comptat amb una gran varietat d'activitats per a la canalla, com inflables, taller de bombolles, pintacares i l'entrega de premis de diversos concursos que es van fer durant la pandèmia. La regidora de Joventut i Participació Ciutadana d'Alcanar, Txell Ulldemolins, ha explicat que la iniciativa sorgeix d'una promesa que l'Ajuntament va fer durant el confinament. La finalitat d'aquesta festa es basava en una promesa que l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, va fer en plena pandèmia, i després d'haver passada ja aquesta pandèmia on tots podem tornar a relacionar-nos sense mascaretes, era el dia idoni per a celebrar-la, no? Aquesta festa s'ha ideat com a recompensa pels infants després d'haver viscut la pandèmia de la Covid-19, en la qual les activitats lúdiques d'aquestes característiques no s'han pogut dur a terme. Els xiquets i xiquetes d'Alcanar i de les cases han rebut a casa un tiquet personalitzat convidant-los a participar en la festa i han estat obsequiats amb diferents regals, com llaminadures, fruita fresca de proximitat o globus. A més, s'han repartit ampolles d'aigua personalitzades per a celebrar la festa. Els xiquets del municipi han rebut un tiquet per una carta, a les quals anava els regals que donem, que són les llepolies, les xutxes, un globo i un potet de fruita, i a més des de l'Ajuntament han fet aquesta botella. Són dies de molta calor, són botelles personalitzades amb els mateixos dibuixets, és que és la mascareta que van fer en plena pandèmia, que van arribar a totes les cases, i posem gràcies, gran festa, superherois i superheroïnes. Ens quedem amb això. La festa s'ha celebrat dissabte al pati de l'escola Joan Baptista Serra d'Alcanar i diumenge a les pistes esportives de les cases d'Alcanar. Els dos dies la festa ha tingut el mateix format.